Moment, volem agrair una fort aplaudiment pel robot. Eric, on estàs, sisplau, Eric? Un fort aplaudiment pel nostre robot. També volem... Molt bé, un fort aplaudiment també pels actors, sisplau, actors, pugeu. Molt bé. Un fort aplaudiment pels que toquen els instruments musicals, els instrumentistes, els que toqueu instruments. També un fort aplaudiment per Irene, la mestra de música. Irene. Un fort aplaudiment per ella. També volem agrair a la comissió que ha fet que això sigui possible, que ha fet el vídeo, a l'equip de so, el que ha fet el muntatge. Un fort aplaudiment per ells també. L'Anna, bon dia. L'Anna. Moltes gràcies. Esperem que us hagi agradat. I només voldríem dir-vos des de l'Escola Madurell que tingueu molt bones festes i que, sisplau, ara els pares que podeu anar sortint a buscar els vostres fills, podeu anar sortint cap al pati i abans de sortir, si us podeu recollir les cadires, si els deixeu guardades a les parets. Moltes gràcies. Bones festes a tothom, que tingueu molt